Bé, benvinguts un dia més al canal de Fins als Pistons. Avui amb un habitual del canal, en Jan Rosa, vigent campió del Dakar Clàssic 2024 i participant al Dakar Clàssic 2025, ja tercera participació. Benvingut, Jan. Bueno, gràcies, Joan. Un absolut plaer estar aquí. Abans ho comentàvem fora de càmeres, així una mica de broma, que hauríem de fer com a l'Hormiguero, tenir la targeta oro, perquè ja he aparegut molts cops en el canal. Em podreu haver vist en vídeos amb en Xavi Pinya, onboards, a Oznayo, a Ubrique, algunes entrevistes que hem fet, però molt content de tornar a estar aquí. Fantàstic. Jan, explica'ns una mica qui ets, edat, professió, estudis... Una mica com ets tu. Bé, com ha introduït en Joan, que em ven bé, he tingut la sort de poder guanyar aquest Dakar Clàssic 2024, tinc la sort de tornar a participar en el Dakar del 2025. Jo al final soc un jove de 23 anys que estic estudiant ara Dret, ADE i Polítiques, i tinc un hobby que són les proves automobilístiques, els ral·lis, i tinc la sort de que molts pilots em volen a la seva dreta i això al final, més enllà de ral·lis, són experiències de vida molt boniques perquè estic viatjant molt i estic vivint coses que de petit sempre havia somiat. I com van ser els teus inicis en el món dels ral·lis i el copilotatge? D'on ve? Jo vaig començar ben jove, encara sóc jove ara, però encara més jove, tenia 14 anyets amb el meu pare, en proves molt regionals de Classic Range Services, que Classic Range Services és un campionat que organitzen proves de terra i d'asfalt, la Copa Gironina i l'Off-Road Classic Cup, amb en Vicenç i la Isabel, que són dues persones meravelloses, i vam començar amb el meu pare fent cosetes més regionals, més senzilletes. Això a la que comences no pots parar i vam anar fent, i de fet avui en dia encara correm junts, coses potser una mica més grans, no? Ara tenim la sort d'haver corregut ral·lis importants com el Rally Costa Brava i de fet bons papers, i seguim així. Aquí ens estem centrant molt en el que és la regularitat, que és la teva gran virtut, no? Explica, per als que no estan tan familiaritzats, 5 cèntims sobre què és la regularitat en els ral·lis. És una bona pregunta perquè la regularitat és una disciplina bastant desconeguda fins i tot per la gent que està dintre el món dels ral·lis, i la gent tendeix a menysprear-la. Jo crec que és una disciplina molt interessant i que hem d'estar-hi molt agraïts perquè una bona part de les llistes d'inscrits dels ral·lis d'avui en dia a Espanya són cotxes de regularitat. Doncs la regularitat és una mica diferent per qui no en tingui ni idea del que concebem i no és anar d'un punt A a un punt B amb el menor temps possible, sinó que et donen un temps mitjà. Llavors, els copilots tenim 3 variables, que és el temps, la velocitat mitjana i els metres. Del punt A al punt B, tu has de fer unes mitjanes que t'imposa l'organització i has d'anar calculant els metres perquè no és el mateix passar per aquí que per aquí i amb això anar fent una fórmula. No és fàcil, la veritat, però la veritat és que la que ho entens enganxa molt. I vinguent de la regularitat, com va arribar el teu gran salt al Dakar? D'on ve? El meu salt al Dakar va venir una mica que jo no m'ho esperava, jo no tenia com a somni ni com a objectiu participar en el Dakar perquè no m'ho havia arribat a plantejar mai. Jo crec que tu un any abans d'anar al Dakar, per qui no ho sàpiga, en Joan, que és el propietari o el dueño del canal de Fins als Pistons, ha participat al Dakar, no t'imagines córrer al Dakar quan t'ho diuen. Llavors vaig tenir la sort que en Lluís Pedrals va comptar amb mi. No és fàcil per dues coses. La primera, perquè jo no havia corregut mai un Dakar i de fet jo no havia sortit mai d'Europa i de com vaig trobar al mig de les dunes, en primer lloc, i en segon lloc perquè sóc una persona jove. I confiar sovint en persones joves no és fàcil, no és senzill, i des d'aquí li he d'agrair a en Lluís. Va ser en Vicenç, qui parlàvem abans de Classic Range Services, qui em va oferir a mi com a copilot, i amb en Lluís vam fer diverses proves, vaig tenir la sort que li vaig agradar i em va escollir per anar a guanyar el Dakar i vam fer-ho bé, vam guanyar algunes etapes i vam tenir la mala sort de que es va fondre la junta de culata, però molt contents del que hem viscut, del que he viscut al seu costat i de l'oportunitat que em va donar, que al final això és una mica el que em va obrir les portes d'on estic ara. Vas fer molt bon paper amb en Lluís Pedrals, tot i tenir aquesta avaria mecànica, que us va fer perdre qualsevol opció a poder ser vencedors de la vostra categoria, però l'any següent vas estar, o sigui, l'any aquest que has guanyat, has estat a punt de no anar. Va ser ben bé fins a l'últim moment que la teva participació es va confirmar. Vas anar amb en Carlos. Correcte. Trucada d'última hora, les teníeu totes? És una història curiosa.
Jo havia de córrer un altre cop a Montjuïc i per circumstàncies de cotxe no vam poder-ho fer, però vam saber que no podíem anar-hi després que ja s'havien donat els dorsals. Els dorsals és això que veieu en aquesta porta tachat, que és el número. Amb els dorsals surten els pilots i els copilots que formaran part d'aquella edició del Dakar i jo així vaig saber que jo no formaria part del Dakar 2024. Quan es donen els dorsals es tanquen les inscripcions i vol dir que ja hi ha tots els números donats i no se'n poden donar més. Allà va ser quan en Carlos em va trucar i em va dir ¿Quieres ganar el Dakar? I vaig dir lo podemos intentar, però les inscripcions estaven tancades. Vam tenir la sort que ens van acceptar la inscripció, ens van donar un número que no existia, que era l'últim de tots, però clar, anàvem amb un cotxe que no estava preparat, un cotxe que portava un any parat, és veritat que en Carlos havia fet segon del Dakar, és un cotxe que està molt bé, però és un cotxe que un any parat no saps com pot respondre un cop a l'hora de la veritat. És un Toyota HDJ. Un HDJ 80 com aquest és del 93, el nostre era del 96, preparats una mica diferents, però és una mica aquesta filosofia. Recordem que no hem dit que la realitat es fa amb clàssics. Sí, tecnologia antiga, suspensions de l'època, no? Al final, els cotxes d'ara, com veieu, de Carlos Sainz, de Nani Roma i companyia, són autèntics monstres del desert que al final el que volen és arribar el més aviat possible a l'altra banda i al final de l'etapa. I explica'ns una mica, Jan, en què consisteix la vostra modalitat del Dakar Clàssic, que és una mica diferent en quant és a la de velocitat. Exacte. No fem velocitat pura, però també portem el cotxe al límit. Com dic, són cotxes clàssics i estar 14 dies corrent amb un cotxe clàssic tantes hores al desert no és senzill, no és fàcil. De fet, és molt exigent pels cotxes i jo crec que també és una mica la gràcia de la nostra modalitat. Però el Dakar és una mica diferent perquè es divideix en 3 disciplines. La regularitat, que hem presentat abans, que lògicament canvia una mica fer-la en carretera o en desert, però és la mateixa filosofia. També tenim la navegació a les dunes. Com tu bé saps, navegació a dunes, l'objectiu és no perdre't, ells et donen un temps màxim, que normalment és bastant ajustat, és a dir, que no pots entretindre't, i tu has d'anar a un punt A, un punt B. És una mica més similar al que seria el Dakar de velocitat, no? Anar d'un punt A a un punt B. Correcte. El Dakar de velocitat i els primers Dakars, els que es corrien originalment a l'Àfrica, al final era anar d'un punt A a un punt B, sense mitjans, brújula, terratrip o un tripmeter i a córrer. El bonic de la navegació és això que dius tu de la brújula, jo crec, que simplifica tot a una brújula i un copilot. Ens posem tots en el mateix nivell i al final guanya qui es sap orientar millor i qui ho sap fer millor, en aquest cas de copilotatge. Tot i que en el test de dunes s'ha de dir que és importantíssima la capacitat d'un pilot de llegir les dunes del desert, perquè no és gens fàcil i menys amb uns aparells tan grossos com els que tenim i que ho han de fer amb certa velocitat. Correcte, perquè quan tinguin una mica a casa, a navegació dunes l'única diferència és el terreny. La navegació es fa en platós i wadis, que són grans extensions de sorra i terra, o rius de sorra, i les dunes és duna com a tal, no? Les muntanyes de sorra. Jo crec que les dunes, com deies tu, és on s'iguala més els 3 factors que estan dintre el tram, que és el cotxe, el pilot i el copilot, perquè no és fàcil navegar amb dunes. Nosaltres aquest any amb en Carlos vam tenir la sort de guanyar totes les navegacions menys una, vull dir que se'ns va donar bé això de navegar i no és una tasca senzilla perquè està feta perquè t'equivoquis i navegar al desert canvia la cosa. I parlant ara d'això que estàs parlant com va anar amb en Carlos i així, com va ser l'evolució d'aquest Dakar on us vau proclamar vencedors? Perquè ben bé va ser fins a l'últim moment que fins i tot vau haver d'estar esperant quasi 10 minuts a refrescar els resultats en el mòbil per saber si havíeu guanyat el Dakar Clàssic en l'última etapa, o sigui, després de 8.000 quilòmetres, crec que eren, no sé quants milers també de quilòmetres de regularitat, de test de dunes, de navegació, tot es va resumir en aquests últims 10 minuts on no sabíeu si havíeu guanyat. Imagina't la tensió d'aquests 10 minuts. Us la podeu imaginar tots, que realment va ser dur. Però vam tenir la mala sort que a l'etapa 9, si no m'equivoco, ens van penalitzar amb una penalització molt alta amb la qual no vam estar massa d'acord. Però bé, ens van penalitzar després d'haver estat guanyant moltes etapes. Vam guanyar 9 etapes i 3 etapes vam fer segons i una quarts, vull dir que quasi perfecte, no? Però vam tenir la mala sort que ens van penalitzar. Això va fer que tot l'avantatge que portàvem acumulada al llarg dels primers dies es perdés,
s'igualés tot molt i les últimes etapes, els últims 3 dies, que la gent ja havia après una mica més com funcionava tot plegat, estava tot molt ajustat, fins al punt que vam arribar a l'últim dia amb un punt de diferència, un segon. És a dir, O sigui, ben bé com el que va passar amb velocitat amb els de motos i així, que també els hi va anar Sí, 1 o 2 sí, segons, doncs en el Dakar Clàssic també hi ha aquesta emoció frenètica, l'únic que s'han d'interpretar els resultats, és una mica més complex a l'hora d'interpretar els resultats, però al final és molt fàcil veient el rànquing de punts, no? Els que es va acumulant i a partir d'aquí es treu la classificació final. Sí, al final són punts i qui té menys punts guanya. I clar, al final anar a dormir sabent que l'endemà has de córrer l'últim dia del Dakar, després de tot l'esforç que ha requerit i de tot el que has passat, i saber que hi ha un segon de diferència és brutal. I que no tinguis problemes en l'última etapa. Lògicament, sí. Però nosaltres sortíem a donar-ho tot, a guanyar el Dakar o perdre el Dakar. Però no hi havia l'opció de fer segons. Teníem la convicció de que havíem de guanyar, que aquell Dakar era nostre, i la veritat és que vam arriscar molt. Vam guanyar aquella última etapa i amb això vam guanyar el Dakar. Però bé, clar, ens ho vam jugar molt, sobretot a nivell de punxades, perquè no vas passar per aquella etapa, però era molt semblant a algunes de pedres que hi havia, que ja saps com eren. De les primeres, no? De les primeres, sí. Sí, de les primeres que eren etapes dissenyades, que el mateix organitzador ens ho va dir textualment, hem fet aquestes etapes per trencar els cotxes. Sí. Sí, ens ho van dir ells mateixos, hem fet aquesta etapa per trencar cotxes. Doncs les últimes eren etapes molt tècniques a nivell de conducció. Al final és una carrera de resistència tant per l'equip que està dins del cotxe com pel cotxe. Llavors hi ha etapes de tot, i en aquest cas sí, era dura pels cotxes. Bé, doncs aquest any tornes altre cop amb en Carlos. Heu fet algun entrenament ja al Marroc, heu fet el Rally Clàssics Àfrica, on us heu proclamat vencedors, també amb un cotxe que no és amb el que havíeu de córrer, però que tot i així, a part de gaudir, ho veu clavar, ho veu fer guanyadors. Mira, vam tenir la sort de poder-hi anar amb un altre cotxe, perquè també va anar una mica a última hora, que quasi no hi anem, perquè el cotxe amb el que havíem d'anar-hi no va estar preparat, que és el d'aquest Dakar, i vam agafar un altre cotxe i vam tenir la sort de guanyar un rally espectacular, superben organitzat per Rally Clàssics, que és un rally que recomano moltíssim, tant per preparar el Dakar, que crec que és un gran entrenament, com per gaudir-lo com a prova única, perquè al final no has d'anar sempre al Marroc amb l'horitzó del Dakar, sinó que pots anar a gaudir d'una prova, i jo crec que és una prova ideal a nivell de gaudir i a nivell d'entrenar, i és una prova que nosaltres vam gaudir molt, malgrat les pluges d'aquests dies del Marroc, i que vam tenir, com bé dius, la sort de guanyar. Fantàstic. I clar, haver guanyat el Dakar Clàssic 2024, una prova internacional i tan mediàtic, doncs això t'ha obert portes i t'ha obert possibilitats de poder fer coses que no t'havies ni plantejat, com per exemple córrer amb en Pau Navarro, a campionats del món, a proves del campionat. Correcte. I també fins i tot plantejar, que vau començar amb en Pau, fer el Supercer, Correcte. Amb la Copa Hyundai. Explica'ns una mica com ha estat també córrer amb en Pau Navarro, que ara està despuntant molt fort i està corrent amb uns aparells molt, molt xulos. En Pau és un gran pilot i jo tenia clar que pujaria, perquè si tu el segueixes des de fa uns mesos veuràs amb els seus resultats que és un pilot que està dalt. Vam plantejar la temporada que havíem de córrer el Supercer, el Campionat d'Espanya de velocitat d'asfalt, amb Hyundai. Vam fer 2 proves, però en Pau va canviar de programa i va decidir que el millor per ell era centrar-se en fer raids, perquè el seu objectiu era el Dakar. Vaig tenir la sort que va comptar amb mi també aquest any per fer raids i no només amb asfalt. Vam fer diverses proves del Campionat d'Espanya, el CERT, vam fer diverses proves del Campionat d'Europa com el Rally d'Hongria i vam aconseguir bons resultats. I ara en Pau està amb l'estructura de Park Racing, que també correrà el Dakar amb una Ford Raptor TU+, que estic convençut que li anirà molt bé, perquè en Pau és un nano molt jove, però molt de cap i molt conscient. I amb en Pau tindreu algun projecte per endavant? És bona pregunta. Estic convençut que farem alguna prova l'any que ve junts amb en Pau, però de moment no hi ha res tancat, per tant no puc avançar-ho. Fantàstic, Jan. Doncs clar, havent guanyat el Dakar Clàssic, t'han arribat ofertes per córrer amb altra gent, per córrer amb altres tipus de campionats. Explica'ns una mica, perquè després del Dakar la teva agenda ha sigut frenètica, no has parat. Has continuat corrent amb el que és el teu gran padrí, en Xavier Pinya. Heu anat a disfrutar, ja no a córrer, a disfrutar ral·lis, festivals molt xulos com són el Doznayo i Ubrique, on teniu els onboards per aquí dalt també, que els tenim en el canal.
i també t'ha donat la possibilitat de poder córrer una llegenda, no?, que és, segons has explicat tu, molt divertida, que és córrer a Kènia. Aquest any, la veritat, com dius, ha sigut realment frenètic. He corregut el Campionat d'Espanya de velocitat d'asfalt, el Campionat d'Espanya de velocitat de terra, el Campionat d'Espanya de regularitat, el Campionat d'Europa de velocitat de terra, el Campionat del món de velocitat de terra, proves soltes com Oznayo, com Ubrique, com Portugal Històric, com Kènia, amb pilots i persones meravelloses, en aquest cas, com mencionaves, en Xavier Pinya, que és una persona a la que li tinc molt apreci tant dintre com fora del cotxe. Per mi és un referent i és una persona a la que li tinc molt de carinyo i que li tinc un respecte absolut. I el Rally de Kènia el vaig córrer amb en Manal Arroyo, també una grandíssima persona amb la que ens vam entendre molt bé. I és un rally molt diferent, el de Kènia. Molts recordareu les típiques imatges de clàssics corrent per la sabana de Kènia. Doncs és exactament el mateix. Cotxes clàssics, peces que haurien d'estar a un museu, fent unes bestieses i uns trams bastant bojos, passant per rius d'aigua enormes. Bueno, és una experiència molt diferent i és una experiència de vida el fet d'estar corrent un país de Kènia, en el país de Kènia, perquè és molt diferent del que són els ral·lis d'aquí. Llavors, està bé, una bona experiència. Més amb l'ordre caòtic aquest típic kenià, no?, que els del Mundial ja ho saben, ho tenen assumit i se sap i se va i tot funciona. Al final és un ordre que sembla que no estigui res controlat, però al final ho tenen tot bastant sota control. I et vas trobar amb una cosa bastant curiosa, és que van canviar el tipus de notes, no?, i et van tocar fer navegació amb unes notes angleses que no havies tocat mai. Sí, estàs ben informat. Va ser una experiència curiosa perquè fins ara s'havia seguit el sistema Tulip. El sistema Tulip és un sistema francès que bàsicament és d'encreuaments, no? Llavors el sistema Tulip és un roadbook fet pels copilots perquè no et perdis, que els encreuaments et diuen cap on has d'anar, que en zones de navegació et donen molta informació, però aquí ens van plantar i ens van dir que el sistema era de velocitat de notes, és a dir, que et descrivien cada curva, però te l'escrivien en anglès. Esclar, tu, a part de que havies de traduir-ho tot, cantar-ho en el temps del rally, que clar, les coses passen molt ràpid en un rally, traduir i cantar... Clar, a més el Rally Safari de Kènia és de velocitat. És de velocitat, correcte. I el bo és que, bueno, el bo no, el dolent, però és que si perdies el ritme et perdies perquè no estaven marcades els encreuaments. És a dir, era una curva més, no? Llavors tu havies d'interpretar aquella curva com que era un encreuament i... Clar, sortia una esquerra 1, no? I realment una esquerra 1, clar, com que és molt tancat, significa que has de sortir de la pista. Sí, deixar la pista, correcte. Llavors, clar, molts cops et tiraves i a veure què hi ha darrere, no? Vaig tenir la sort que m'hi vaig fer molt bé amb aquest sistema de notes, però clar, el xoc al principi de veure aquell sistema, doncs, bueno, Déu-n'hi-do. Aquest tancament de temporada l'estàs enfocant molt pel que estem veient en regularitat i corrent amb pilots que feu molt bona dupla, com és en Quini Muntada, i que heu fet molt bon paper, tant en el Portugal, que l'any passat veu fer un podi, si no recordo malament, i que aquest any volíeu mirar de revalidar, que no ha estat possible. Explica'ns una mica què ha passat en aquest Portugal històric que ha sigut, bueno, frenètic, ho anàvem seguint. Aquest Portugal històric ha sigut caòtic, jo el definiria com a caòtic. Amb en Quini és una persona amb qui ens entenem molt i molt, que ja portem 3 Portugals i aquest any vam fer el Rally Costarà històric, també de Rally Clàssics, un rally que ens va passar molt bé i un rally que es gaudeix molt per la Costa Brava, que vam tenir la sort de fer segons de la General, no és primers, però està bé fer segon de Costarà històric perquè hi ha molt de nivell, i des d'aquí també felicitant David Garrigoles i Jordi Bosch, que van fer primers, lògicament. I el Portugal doncs, va ser bastant caòtic perquè jo i en Quini els últims 2 anys havíem fet 5 anys de la General, que és un rally que ve gent de tota Europa, els millors d'Europa de la disciplina, i que no és fàcil estar davant. Vam guanyar per equips el Rally Portugal històric, que ens vam emportar el triomf a casa, que això sempre està bé, i també fotre una mica els francesos i els portuguesos no està de més. I aquest any anàvem molt ben classificats, anàvem tercers, quarts de la General i vam tenir un petit incendi al maleter del cotxe que ens va fer perdre molt de temps i sí que és veritat que vam poder seguir en carrera, però ens va relegar la 9a plaça final, bueno, molt a baix, però al final vam anar remuntant i vam acabar 9ens. I va ser una verdadera llàstima, però és un rally molt diferent i té una mica l'estil kenià perquè és una bogeria. És de regularitat, però les mitjanes són altíssimes, el recorregut és secret, per tant vas a vista, és a dir, el pilot no sap què té davant,
ja està a córrer per unes carreteres amb fang, amb fulles d'eucaliptus, que... Bueno, és que el cotxe en recte no anava recte, és a dir... Sí, bueno, ja estareu veient aquí per les imatges que estic posant aquí. Zero grip, no s'agafava per enlloc. El cotxe anava tot el rato de canto. Brutal, sí, sí. Era una experiència molt xula. I en Quini és un pilotàs i jo vaig disfrutar, gaudir, molt. Jan, moltíssimes gràcies per estar avui en aquesta entrevista i fem una crida a tots vosaltres seguidors i també empreses que ens estiguin veient, perquè en Jan té un projecte molt xulo per l'any que ve. Explica'ns una mica. Estàs buscant sponsors? Estic buscant sponsors, estic buscant marques que em vulguin acompanyar durant aquesta temporada 2025, que estic convençut que estarà plena de moments meravellosos, de victòries i en proves tan internacionals com el Rally Dakar. De fet, jo estic buscant aquests patrocinis de cares al Dakar, algú que m'acompanyi i intentar tornar a guanyar el Dakar, que és ambiciós, però ja l'hem guanyat un cop i estem convençuts que el nostre objectiu és tornar-lo a guanyar. Per tant, lògicament, fer una crida que qui estigui interessat. Tenim un projecte molt interessant entre mans i que estarem encantats d'explicar-vos millor, tant a la descripció com us podem deixar per algun lloc del vídeo a les nostres xarxes o al correu. Deixarem enllaços, també correu electrònic, el que faci falta perquè si esteu interessats en acompanyar en Jan, no només en el Dakar, tu proposes ja també una continuïtat en tota la temporada 2025, acompanyar-lo en ral·lis mítics com és el Costa Brava històric, amb el seu pare, algun altre internacional que encara no desvetllarem, i qui sap, perquè en Jan l'agenda li va superapretada i a la mínima tothom el truca per córrer amb ell, doncs teniu l'oportunitat única d'acompanyar-lo i que estareu presents no només a les seves xarxes socials, sinó allà on surti. I, com no, també en aquest canal, a Fins als Pistons, que intentarem donar tota la cobertura possible, que per nosaltres sempre és un plaer i ens encanta poder compartir tot aquest contingut amb vosaltres, que al final és el principal, poder ensenyar aquestes coses que normalment no s'ensenyen. I res, Jan, l'ho dit, moltes gràcies per estar en aquest vídeo amb tots nosaltres i molta sort, molta paciència i molts encerts en aquest Dakar 2025. Gràcies a tu per convidar-me al canal, ens veiem a la propera, que segur que hi haurà una propera. Hem fet un vídeo que a veure quan es desvela. I tant, ens veiem en el pròxim vídeo.